Pues no, yo ya me está bien tal como está. A mí m'és igual perquè considero que és el mateix estar junt que separat. A mi me sembla bé. Ja sé que a vegades diem és millor perquè així tenim com dos dies de festa, no? Sí, però no, m'agrada que estigui junt. Ha quedat la tradició d'anar a comprar alguna cosa a la fira per sopar, per exemple, i no sé, està bé, guai, és un complement més. Són coses diferents però que van vinculades a llavors. Per exemple, la festa major porta tot el tema de les tradicions de Calella, tot allò que és tradicional aquí a la ciutat, mentre que la fira ens porta coses que ens venen de fora. Complementa molt bé les dues coses. Que no queda tot aglomerat, queda tot, que no distingeixes si és festa major, si és la fira, que facin pagar entrada a la fira no em sembla bé. Jo trobo bé que es faci junt, perquè així es fa tot una vegada i ja està. La gente de en sí, de aquí, disfruta es de sus cosas autóctonas, de aquí. Entonces las ferias vienen de afuera y es una cosa de afuera con una cosa de aquí. Entonces primero vamos a celebrar aquí y lo otro lo celebremos otro día. És bonic així, està barrejat, està junt. I potser perquè n'estic una mica tipa de festes i festetes, i d'aquesta manera, doncs, tot junt amb una, amb tres o quatre dies, ho fem tot. Però també m'agrada destacar el dia de la festa major, Cuidado, el dia 23 és la festa major. És que no sé, la fira fa festa major, és que tot és un, és com, no sé com dir-t'ho, com els geganters fan fira, el correfocs també fan fira, jo pel meu criteri va junt, el meu criteri, ara vosaltres feteu el que vulgueu. És millor que estigués separat, no? Perquè la festa major és diferent, la fira són més coses diferents, d'articles, i la festa major ja enfoquen més la cosa de música, d'exposició de coses, no sé, són dos conceptes diferents. Jo a la fira veig que costa molt de calés. Ara mira, doctores tenen a la iglesia. A mi m'és igual, vull dir, com que treballo, tant és.